Bé. Bé. No parlant a càmera aquí. Bueno, doncs estem als banys del fòrum, ok? I venim a fer una immersió nocturna, aprofitant que no ha plogut aquestes setmanes, que en teoria tindrem bona visibilitat, perquè quan venim aquí a l'hivern, com que està ja just l'emissari, malament res. A la depuradora li agrada... Proteja una miqueta. Sí, li agrada tirar el paper de vàter aquí. Això és un altre tema que ja tractava en un vídeo més curt. Sí, bueno, ja... Us estic deixant aquí l'enllaç. Sí, ja us el deixarem. No, però ara d'esto, hem vingut aquí doncs, al fòrum. La idea és fer una immersió nocturna per veure quin tipus d'espècies ens podem trobar doncs, en aquests ambients semiurbans, així un fons sorrenc. Aquí és típic doncs, trobar-se coses que estan associats a aquest tipus de fons, del tipus... No sé si se sentirà això al vídeo, però bueno, hi ha aquí un tio amb un xiulet. L'afilador, L'afilador està aquí. A les 10 de la nit al fòrum, bueno, no passa res. Doncs la idea és buscar aquí, ambients sorrencs, aviam si trobem alguna sípia, un calamar, alguna ratjada potser. I a més, com que aquí hi ha com molta complexitat estructural, que bàsicament vol dir que hi ha molts tipus de blocs i substrats diferents, també hi ha molta vida petita associada, tipus nudibranquis, tipus altres mol·luscs, algun nidari, coses així xules, que aviam si per la nit, amb les llums, els focus i tot plegat, doncs a part d'alguna foto xula podem treure algun vídeo en què es vegi l'animal bé i fem un vídeo de YouTube. Molt bé. No sé si sentirà massa bé l'audio així, però que estan equips, està aquí el Maximiliano i estem resant perquè cap guiri hagi rebentat una ampolla aquí de cervesa o que sigui, i no sé si us feu guapos, potser hauria d'haver pillat escarpins com aquest senyor, però bueno, entrem a l'aigua i aquí gent mirant-nos una mica raro, fa una mica de vergonya, però bueno, funciona. Cap a l'aigua. M'hauràs d'obrir la porta. Vale. Molt bé. Ara tocarà... Jo estic ready. Poso el regulador a la boca i cap a l'aigua. Vale. No sé si pillarà àudio això, però aprofito. Ja estem equipats. Aquí tenim el Max. Ready per entrar a l'aigua. L'aigua està calentona, la veritat. Visibilitat no és massa òptima. No sé si s'aprecia. Però amb els dits ja veuré què trobem. Vale. Vinga, cap a l'aigua. Ens submergim i a poc anem guanyant fondària, resseguint els diferents blocs de formigó que hi ha distribuïts tant per l'escullera com la zona de bany dintre del fòrum. Una de les coses que hem de tenir en compte quan fem aquesta mena d'immersions nocturnes, sobretot en zones urbanes on la visibilitat sol ser més reduïda que en cales o altres zones del litoral, és mantenir sempre una distància curta entre els dos bussejadors. Això és perquè durant la nit és relativament fàcil perdre la referència del lloc en el que et trobes. En realitat, tot el que veus al teu voltant comença a semblar igual, motiu pel qual és relativament fàcil desorientar-se i perdre's. A part, és crucial mantenir-se junts perquè en cas de que algun dels dos membres de la parella li passi alguna cosa, si esteu massa separats, és molt difícil detectar que el teu company necessita ajuda o acostar-se per assistir-lo. Durant els primers minuts de la immersió et dediques a relaxar-te i deixar que els ulls es vagin acostumant a la manca de llum. Però ben aviat comencem a fer les primeres observacions, com aquest congre de sorra. Aquest animal es tracta d'una espècie nocturna i destaca per tenir l'habilitat de poder enterrar-se molt fàcilment al sediment, com esteu veient en aquest vídeo. Un cop enterrat pot desaparèixer del tot o treure només del cap per observar el que està passant al seu voltant. Però sens dubte, una de les espècies que més vam veure durant aquesta immersió van ser els pops. N'hi havia de diferents mides, però principalment exemplars petits. Tot i que molta gent associa els pops a fons rocosos, també és força habitual trobar-los explorant zones de sorra com aquestes, especialment durant la nit, quan es mostren molt més actius.
Quan observem un pop movent-se pel fons marí, és fàcil entendre per què són animals tan especials. A diferència dels peixos, que es desplacen utilitzant aletes i una forma corporal molt hidrodinàmica, els pops tenen un cos completament diferent. No tenen esquelet intern ni extern, de manera que el seu cos és totalment flexible. Aquesta flexibilitat els permet adoptar formes molt diferents segons la situació. Poden aplanar-se contra el fons, estirar els braços per explorar una zona o comprimir-se per passar per esquerdes increïblement petites. De fet, l'única part rígida del seu cos és el bec, que es troba just al centre dels braços. Quan es mouen per la sorra, com podem veure en aquestes imatges, sovint utilitzen els braços com si fossin cames. Van avançant lentament mentre exploren el terreny amb les ventoses. És un moviment molt diferent al que esperaríem d'un animal marí i de vegades sembla que gairebé estiguin caminant pel fons. Cada ventosa és una estructura extremadament sensible. No només serveix per agafar-se a les superfícies, sinó que també és capaç de detectar informació química de l'entorn. En certa manera, els braços dels pops els permeten tocar i tastar al mateix temps. Això els ajuda a localitzar l'aliment, ocult sota la sorra i entre petits objectes del fons. De fet, en aquest vídeo podeu veure com el pop està allargant el tentacle per tastar-me, no només per tocar-me. Tot i així, els pops, quan necessiten desplaçar-se més ràpidament, tenen un altre sistema de propulsió. Aspiren aigua a l'interior del mantell, que és la gran massa de múscul que forma la majoria del seu cos, i després l'expulsen a pressió a través d'un sifó. Aquest mecanisme funciona com una mena de reacció a propulsió i els permet escapar ràpidament d'un perill. Per altra banda, els pops són grans depredadors. De fet, en aquest vídeo podem veure un comportament molt interessant. Fixeu-vos que sembla que tingui la zona del mantell inflada, com si amagués alguna cosa sota el cos. El més probable és que acabi de capturar una presa i l'estigui mobilitzant amb els braços. Quan capturen una presa, com ara un cranc, una gamba, un petit peix o algun altre invertebrat, els pops l'envolten ràpidament amb els seus 8 braços. Un cop la tenen ben subjectada, la porten cap a la boca, situada al centre dels tentacles, on tenen un bec molt potent, semblant al d'un lloro. Aquest bec l'utilitzen per anar mossegant i esquinçant la seva presa, per d'aquesta manera alimentar-se. Però a banda d'aquests animals espectaculars, també vam veure altres de més petits, com aquesta gamba. Aquests invertebrats solen estar ocults durant el dia i aprofiten la foscor de la nit per sortir a buscar aliment. Una altra de les espècies que vam poder veure són aquestes holotúries d'aquí. Aquests animals pertanyen al grup dels equinoderms, el mateix que les estrelles de mar o els eriçons. Aquest exemplar d'aquí concretament sembla de l'espècie Holotúria tubulosa i es tracta d'uns animals fonamentals pels ecosistemes litorals com els del fons del fòrum. Aquestes espècies sembla que s'alimentin de la sorra i del sediment, però realment el que fan és separar les partícules orgàniques que es troben dintre del substrat. D'aquesta manera eviten que s'acumuli matèria orgànica, el que podria conduir o portar a condicions d'anòxia que posarien en risc tot l'ecosistema. I continuant amb les espècies d'invertebrats, durant la immersió també vam trobar nudibranquis com aquest d'aquí. Aquest es tracta concretament d'un exemplar de l'espècie Felimare picta. Aquests animals es caracteritzen per presentar habitualment coloracions molt llampants i morfologies que són molt atractives pels fotògrafs subaquàtics. D'aquesta manera, queda més que demostrat que al fons marí de Barcelona podem trobar grans depredadors, espècies ecològicament molt interessants i d'altres que visualment són espectaculars. Tot i així, el fet que es tracti d'un litoral purament urbà fa que hi siguin present molta mena de residus que provinguin de la nostra pròpia activitat com a ciutat. Alguns d'aquests residus provenen directament de l'incivisme, com per exemple ampolles de plàstic, llaunes o similars, però també d'altres del tot surrealistes, com per exemple aquesta tanca, però sobretot aquesta bicicleta d'aquí. I és que sí, ho estàs veient bé, al fons marí del fòrum, mentre fèiem la immersió, ens vam trobar una d'aquestes bicicletes de lloguer que són tan populars entre els turistes. Aquesta mena de deixalles no només fan lleig, sinó que també suposen un risc per la salut ambiental, donat que en aquest cas conté una bateria de liti, la qual podria causar un greu dany ecològic i ambiental. De moment ho deixem aquí. Amb aquest vídeo ja veus que al fons marí de Barcelona tenim un munt d'espècies espectaculars, però també tota una sèrie d'impactes, com per exemple els residus i les deixalles, però també les descàrregues del sistema de drenatge i tractament d'aigües, dels quals parlem en un altre vídeo del qual t'hem deixat l'enllaç a la descripció. Així que ja ho saps, el pròxim cop que et banyis al fòrum, a la Barceloneta o qualsevol altra de les platges urbanes de la ciutat comtal, has de saber que estàs compartint l'espai amb un munt d'espècies increïbles. Ens veiem al pròxim vídeo. Fins aviat. Un altre cop a terra i ja cap a casa, que estem fent una mica, ara deu ser